Hola amics Clashers, benvinguts una setmana més a Clash en català. Avui, després de molt de temps de no portar cap vídeo d'estratègia, m'he animat i porto un vídeo d'estratègia de miners a Town Hall 10. Anem a veure què tal es comporten els nous miners, ara que els han pujat un nivell a Town Hall 10 i un nivell a Town Hall 11. Així doncs anem a veure com es poden utilitzar a Town Hall 10. Vale, el primer que tenim que pensar és que tenim que fer la base estreta. Vale? D'aquesta manera el que fem és fer com un carril central, que és on volem que els miners avancin i es comprin tota la base. Okay? La idea és aquesta, la idea és pressionar pels dos costats, potser pots fer Queen Walk o pots fer... es porta bastant, és herois naked, diguéssim, rei i reina, i per l'altra banda es porta un golem i es porten 4 o 5 mags, o a vegades també pots fer Queen Walk per una banda i per l'altre costat algun tanque i després els mags darrere, vale? I després, quan ja tens la base més estreta, fer els miners que vagin d'un costat cap a l'altre escombrant tota la base. En aquest atac jo he triat Queen Walk perquè la Queen Walk podia aprofitar perquè podia arribar d'una punta fins a l'altra, de dalt fins a baix. Vale? Les healers s'ocupen molt d'espai, però si realment és útil el Queen Walk, llavors sí que val la pena, vale? El Queen Walk aquí podia arribar a fer més estret quasi tota la banda i a més el Queen Walk té un avantatge, no? Que és que el castell no té problemes contra el castell. Si treus el castell el pots matar fàcilment. Vale? Els miners, depèn de que hi hagi al castell, doncs també no passa res si no el pots treure, pots matar-lo amb un verí. Vale? Però si el pots matar amb el Queen Walk sempre és millor. A més, el verí contra els miners és molt útil si hi ha esquelets petits, perquè els esquelets petits, les trampes d'esquelets, si estan a prop de les Inferno, en múltiple estàs fregit. Vale? Aquí havia pensat de matar aquestes estructures de fora amb uns minions, però després em vaig donar compte que si no ho feia, ajudava que la reina voltegés. D'altra banda, potser hem començat a trencar mur i a voler entrar cap a dintre i havia l'Inferno únic i és perillós. Vale? Per l'altra banda, aquí havia pensat de tirar mags, vale? Trencar mur i gegants, vale? D'aquesta manera fer una mica més estreta la base per aquí. Vale? Per la part de dalt, que és on tiraré els miners, vale? Doncs també he pensat que primer si pots netejar perquè les defenses no arriben sempre és millor, vale? Perquè si els miners s'acumulen aquí tots junts i les defenses els van disparant, doncs tot aquest temps que les defenses estan fent mal i els miners no estan golpejant les defenses, és més estona rebent mal. Vale? Un cop tinc això netejat i també per obligar el Queen Walk, un cop tinc això netejat ja sí que deixes anar els miners i que vagin de dalt cap a baix escombrant tota la base, vale? I aquí ja vas tirant els spells al teu gust, vale? Jo en el meu cas porto 3 spells de ràbia i 2 de curació, vale? Normalment es porten més curacions que ràbies, però com que porto Queen Walk doncs porto una ràbia més extra, diguéssim, per la reina. Anem a veure què tal l'atac, vale? Aquí, el primer que vull fer és matar el campament aquest d'aquí dalt per obligar el Queen Walk que no se'm desviï, vale? Aprofitant també per netejar estructures que em regalen ja que no toquen les defenses. I mentrestant també, per no perdre el temps, perquè al final aquest atac em ve d'un segon, és aprofitar el temps per obrir el mur que després entraran els gegants per allà. Vale? A la que veig que el campament ja cau, doncs començo amb el Queen Walk. Vale? La reina, en principi no té que tenir problema aquí, pot arribar a l'antiaeri. Aquí vaig patir una mica, vaig pensar que la Sama aniria amb el bufador allà, vaig pensar igual se'n va cap al bufador, però bé, vaig tenir sort vaig tenir la sort de que va anar cap on volia jo. Vale? Després, aquí l'únic que faig és esperar que sigui el moment propici per començar per l'altra banda, o sigui, esperant que la reina mati el castell, bàsicament. A la que vegi que el castell està... Aquí veus, el bo que tinc és que també em surt una trampa d'esquelets, que sempre ja he dit que pels miners és molt important, que les trampes d'esquelets molesten molt, vale? Tiro un pot per fer sortir el castell, drac i globus, vull dir, un castell que contra miners és perillós, perquè no és aeri, i si t'has d'esperar que el vedegui el tombi, es queda sense miners. Llavors, la reina, a la que veig que la reina ja té el castell resolt, que vaig tenir que gastar l'habilitat també perquè el verí no és perfecte,
Llavors vas tenir que gastar l'habilitat. Si el verí cobreix tot el radi, tot el diàmetre dels globus, els globus no arriben, vale? Però si t'equivoques una miqueta ja els globus pot ser que arribin i si cauen a sobre el cap de la reina ja pot estar invisible o no que te la mata, vale? La reina va fer la seva feina i començar per l'altra banda amb el rei i uns mags i a la que veig que ja m'han netejat una mica la part de dalt, començo amb els miners que ja comencen a colpejar les defenses, vale? A la que veig que s'acosten a l'inferno i sobretot a la torre de mags, que és una splash damage, és més perillós, perquè aquestes infernos estan a Múnich, llavors sí que tiro la ràbia perquè vagin ben de pressa a rebentar-ho tot, vale? I una curació per després la zona de Tesles i tal. Tiro l'altra ràbia al mig i quan veig també que s'acosten a l'altre inferno també portava un espel d'esquelets perquè, bueno, va bé contra els infernos i tal, i a més m'han sortit una trampa d'esquelets i això fa que els miners es distreguin més rato, vale? Encara em queda una curació cap a la part final, que ja queden 4 defenses que poden fer mal als miners, i encara em queda la reina aquí, vull dir... Aquí l'atac està guanyat, ara ja només quedava el temps, esperar el temps, vale? I em va anar d'un segon perquè l'atac de miners no és gaire ràpid i el combat començava ja com quedava 1 minut i mig. Potser, normalment, jo crec que si vols anar bé, has de començar l'atac de miners en 2 minuts o 1 minut 45 per anar bé, però si no aniràs molt just, vale? Jo portava 2 ràbies pels miners. Si portes més curació anirà més lent, llavors necessites començar-lo abans, vale? L'atac. Ja et dic, hi ha diferents variants. Pots portar Queen Walk, pots portar sense Queen Walk, llavors comences abans l'atac, vale? En el cas de portar Queen Walk és un atac més lent, llavors has d'intentar... Bueno, i en el meu cas jo porto ràbies per això, perquè després accelerar els miners. I ja veieu, que es poden fer 3 estrelles amb miners ara a Town Hall 10, aprofiteu, practiqueu els vostres atacs i feu-m'ho saber en els comentaris què us sembla, vale? Si us ha agradat el vídeo doneu-li like, i si voleu més vídeos com aquests o de guerres, que portarem també guerres, subscriviu-vos, vale? Res més, doncs, adeu i fins la pròxima.